Doncs parlem de l'home del moment, no? L'home que ha donat la volta a tot plegat. Pedro Sánchez, l'única persona de semblar que mor a cada pas que fa i ressorgeix qual au fènix, i que el que tu dius, no? Sembla que tingui una visió remota i que ja no mira un pas per endavant convocant eleccions, sinó que potser ja pensava en la segona volta. És que jo, i també ho hem dit aquí, que aquestes eleccions potser és la primera volta d'unes eleccions que hi haurà al desembre. Per tant, no sé, que aquest home és més hàbil del que tot es pensava. És més, és un tio que es va enfrontar als barons del PSOE i els va guanyar a tots. Si és un tio que el van defenestrar, va agafar a dir, sí, m'he fet fora, jo tornaré a ser secretari general i, per tant, tornaré a ser candidat. I el tio se'n va anar. I li ha ficat més èpica que una altra cosa, que això també està bé. Yo Sí, cogí mi clar. coche y me fui federación local por federación local del PSOE a Va fer hablar un con ellos. Que... foraster, va agafar la furgoneta Bueno, taronja, no bueno, és cert, taronja però no. sí, ens ho va vendre així i ens ho vam creure. Bueno, les votants del PSOE s'ho van creure. I a veure que això, que és un tio molt hàbil, té un equip molt bé, té un molt bon equip i sobretot té un equip molt fidel i és un tio que, ojo, perquè tenim president per any, jo crec. Sí. Però tu no veus que si arriba a Ayuso és capaç de fer-li sombra? No? Bé, sigui com sigui, vull destacar algunes coses de la campanya. Un, que tot i que en el cara a cara va fallar, la resta de compareixences que ha fet amb mitjans de comunicació i de més ha sigut molt hàbil, Però dit, jo no estic Xavi. d'acord que hagi fallat el cara a cara, eh? O sigui, en el cara a cara va fallar només en el tema de que no va saber, mentre un estava mentint, ell no va saber contrarrestar les mentides. Bàsicament només deia, esto es mentira. Però no podia dir, esto es mentira, por. Però, Bueno, o sigui, en el moment del cara a cara, potser quan sorties, deia, hòstia, ha pringat, sí que ha perdut. Però un dia bueno, el dia següent, quan els analistes van començar a mirar la hemeroteca i dir això que ja fa és mentida, això és mentida, això és mentida, això és mentida, i ha guanyat el cara a cara. O sigui, potser en directe no l'has guanyat, però sí, després però sí. el to va sortir. Jo crec que Pedro Sánchez va sortir pensant que el cara a cara el tenia més que fet. I es Ah, va això també. trobar amb un atac directe de Feijóo que no se l'esperava i que no va saber contrarrestar. I després, Això a partir també. de llavors, no va pillar el to per demostrar el que volia mostrar ell. Això també, i també ho van explicar en el... No sé, també un periodista ho va explicar, que en el debat es veu que estaven sentats i Pedro Sánchez va demanar que estiguessin drets. No sé per què. I es veu que el tio, durant tot el debat, va estar molt... Calça una polla del 15 i li fa Segurament. mal estar assegut. Segurament. I va demanar... O sigui, es veu que està molt incòmode en el format del debat. Això ho va explicar, això, un analista d'aquests. O Bueno. sigui, estava més còmode... O sigui, el format no estava còmode. I tampoc era el millor escenari, o sigui, No. el millor lloc on anar a fer el debat. No, al grupo Media, no, com es diu, Mediaset, a 3 Media, no és el millor lloc. Mediaset tampoc, perquè no sé si ho heu escoltat avui a l'Anna Rosa, que el primer que... O sigui, ha obert el programa aquell de merda que fa, dient que Feijóo ganador, Pedro Sánchez el gran perdedor. Que dius, no sé com estàs llegint tu les coses, noia, però... O A veure, sigui, és un tio que ha clar, tingut tots els mass media en contra, eh? clar, lo que sigui, clar, és que, a veure, si mirem clar, és que tu ensenyes les dades a qualsevol persona que no sàpiga de què va tot això, i diria, hòstia, pues el PP, molt bon resultat, no sé què, ha quedat per damunt, ho té tot bastant bé, clar, el que passa és que sàpiguen el context, dius, hòstia, és molt puta on t'estàs trobant, clar, sí. Clar. I a més que no tens... O sigui, et venies com a gran guanyador, com quasi bé anaves a fer una majoria absoluta i t'has quedat, bueno, amb un bon resultat, sí. Un bon resultat, bueno, millores un resultat perquè venies d'un resultat molt dolent, però clar, el teu rival, que en teoria el que s'havia d'enfonsar, no només té la clau per... Bueno, té la possibilitat de formar govern, sinó que millora també els seus resultats. Per tant, jo crec que el PP ho té complicat més quan el seu, diguem, partit crossa ha fallat, Això que és Vox. en parlarem ara. Abans voldria acabar parlant del gir, de l'insult que hem aguantat durant no sé quants anys
de Perro Sánchez, que jo tant repeteixo perquè em fa gràcia, i al final ha acabat sent adoptat pel mateix polític, dient, em dieu Perro Sánchez, doncs pues ho accepto, i a sobre me n'encardo, reparteixo xapes bueno. amb aquest lema, i la meva dona es fica la xapa de Perra Sánchez. Em sembla sublim saber donar la volta als atacs i convertir-ho ja en una broma popular. Bueno, és que a partir d'ara, és que això de Perro Sánchez ja ningú no ho podran fer servir com a insult, diguem, com un perquè, bueno, ja s'ha convidat un meme més i ja fa riure, ja amb els teus amics ja fa servir l'expressió Perro Sánchez.